Des de la meva experiència, si puc col·laborar, ho faré primer interessada perquè arribi a les escoles, perquè arribi als nens, perquè jo soc mare, tinc nenes en edat d'escolaritzar i llavors estic interessada en que arribi a les escoles. Llavors, tot el que jo pugui col·laborar ho faré molt gratament. Ajudar els nens, fer tallers, ajudar els mestres per a que introdueixin tots els temes de la informàtica i també vull animar les noies a que estudiïn una carrera d'informàtica o d'enginyera perquè, no sé per què, està molt mitificat, com que és una carrera més de nois que de noies quan no té per què ser així, o sigui, som igual de vàlides. Llavors també encoratjar les noies que no els faci por, perquè si et van bé les matèries científiques és que és una professió com qualsevol altra. Llavors, per animar a les noies també. A més, jo tinc dues nenes, o sigui que desmitificar una mica això.